Els habitatges d'ús turístic han proliferat a l'Eixample. En 3 anys s'ha passat d'un miler a 2.700 que actualment tenen llicència. N'hi ha, però, que actuen sense i la seva activitat provoca sorolls i altres molèsties als veïns. Per dissipar-les, el districte ha posat en marxa un pla de xoc per garantir la convivència entre el veïnat i els pisos d'ús turístic. Endureix les sancions, que podran ser d'entre 9.000 i 90.000 euros als promotors que provoquin problemes de convivència constatables i que no disposin de llicència. Fins ara la resposta era molt complexa, ara anem més enllà, ara anem a buscar el titular de l'activitat. I li anem a dir, escolti, vostè ha de fer bé la seva feina, no ens hi posem amb si és un bon professional o no, ens hi posem amb el que vostè està en aquests moments trencant la convivència del seu espai. Un grup de seguiment analitzarà les queixes derivades dels problemes de convivència amb habitatges d'ús turístic i s'assessorarà les comunitats de veïns afectades perquè puguin defensar millor els seus interessos. El cert és que és una problemàtica relativament recent a causa del gran atractiu turístic de Barcelona. A hores d'ara, el districte ja ha obert 49 expedients en relació amb els problemes de convivència per apartaments turístics.